que el Consell Comarcal elaborarà un protocol d'actuació davant de catàstrofes al medi natural per coordinar els municipis en episodis meteorològics com les ventades de fa just un any. Segons l'ens comarcal, un 70% de la superfície afectada està neta, però encara queda feina per fer i esperen que quedi enllestida abans de l'estiu. Us ho expliquem de seguida, abans altres titulars al sumari. El Museu de la Ciència ha acollit els actes del Dia Internacional dels Drets Humans. Victòria Camps, presidenta del Comitè Català d'ACNUR, ha impartit una conferència i també s'ha inaugurat l'exposició Grans Ulls Petits. El Banc de Sang sorteja una panera entre els donants aquest Nadal i alerta que calen més donacions. Les vigílies de Nadal, Cap d'Any i Reis serà obert fins a les 2 de la tarda. El Terrassa Futbol Club visitarà diumenge el Granollers en el primer dels dos desplaçaments consecutius abans d'acabar l'any. Els agarencs són setens a només un punt del play-off d'ascens. El Cor Eglepta actuarà per primera vegada a Terrassa en el tradicional concert de Nadal a la Catedral del Sant Esperit. Serà el dia 22 a 2:15 del vespre. El Consell Comarcal prepara un protocol d'actuació per catàstrofes al medi natural. En les ventades de l'any passat es va detectar que cada municipi prenia les seves decisions sobre la marxa sense cap coordinació amb el del costat. I ara es vol que en casos similars es treballi de manera més coordinada. El Consell Comarcal està començant a treballar en l'elaboració d'un protocol d'actuació davant de catàstrofes al medi natural. La intenció és coordinar els municipis en episodis meteorològics com les ventades de fa just un any. Segons l'ens comarcal, un 70% de la superfície afectada està neta, però encara queda molta feina per fer. El Consell Comarcal creu que la retirada d'arbres hauria de quedar enllestida abans de començar la temporada d'estiu de l'any que ve. S'ha cregut convenient redactar aquest protocol perquè en les ventades de l'any passat es va detectar que cada municipi prenia les seves decisions sobre la marxa sense cap coordinació amb el del costat. Per això ara es vol fer un text perquè en casos similars s'actuï de manera coordinada. El 9 de desembre de l'any passat, el vent va tombar més de 500.000 d'arbres a tot el Vallès Occidental. La comarca va demanar més de 13 milions d'euros en ajuts, però n'ha rebut poc més d'una quarta part. En total, més de 3,6 milions d'euros d'ajudes a l'administració. 2,7 milions han vingut de la Diputació i 948.000 de la Generalitat. Els municipis del Vallès estan encara acabant les tasques de neteja i fent una valoració de les actuacions que cal fer. L'objectiu és conèixer la superfície final aprofitable i el volum de fusta extreta dels arbres i quina ha estat la seva destinació. Ens trobem ja a l'equador de la campanya electoral i els candidats de les diferents formacions que es presenten a les eleccions generals continuen explicant les seves propostes en mítings i en trobades amb els electors. La candidata terrassenca del Partit Popular, Marta Jiménez, número 22 per Barcelona i presidenta de Noves Generacions de Terrassa i del Vallès Occidental, ha explicat les mesures recollides al programa electoral adreçades a la joventut. Jiménez proposa entrades a preus reduïts pels joves als teatres, museus i cinemes i tarifes reduïdes per viatjar en tren. Perquè els joves tinguem mobilitat i puguem aprendre no només a les aules, sinó que creixem fora d'elles en un sistema, amb unes aportacions que el nostre país, Espanya, és molt ric en cultura i puguem tenir aquest accés lliure i molt més econòmic en museus, teatre i cinema. El programa electoral del PP, segons la candidata, aprofundeix en bonificacions als empresaris que contractin joves i en ajudes als emprenedors. També proposen fomentar el sistema de beques, la igualtat salarial entre homes i dones, un pla per facilitar l'accés al món laboral de joves i persones amb discapacitat, mesures per conciliar la vida familiar i de regeneració política. Així, segons Jiménez, cap imputat per corrupció podrà accedir a cap llista ni a cap càrrec públic. Segons Jiménez, en aquests quatre darrers anys s'ha aconseguit millorar els dos principals problemes que afecten els joves, l'atur i l'educació. El PP esgrimeix l'argument de la recuperació econòmica i de la creació d'ocupació i creu que la reforma educativa, per primera vegada,
dona llibertat als pares per escollir assignatures i la llengua vehicular. La nova Convergència, Democràcia i Llibertat vol anar al govern de Madrid a negociar la independència i per això apela al vot útil independentista que doni suport a la llista que anomenen del president. En un acte aquest dijous al vespre que ha omplert el casal de Sant Pere, els candidats vallesans han fet una crida a la mobilització de l'electorat del passat 27 de setembre per continuar avançant en el procés cap a la independència que viu Catalunya. Aquella gent que van ser capaços de fer aquest gran vot a favor de la independència, nosaltres ara demanem vot útil a l'entorn del que deia Lourdes Ciuró, a l'entorn del partit del president que ha demostrat que ha fet possible aquest procés. I apel·lem a aquesta força dels vots. Si hi ha aquesta mobilització democràtica i guanyem les urnes, el procés és nostre. A l'acte hi ha intervingut la fins ara diputada a Madrid i candidata número 3 de Democràcia i Llibertat, Lourdes Ciuró, que ha rebutjat qualsevol vot estratègic perquè considera que Artur Mas és l'únic polític que pot culminar tot el procés de llibertat. A l'acte també hi han intervingut la candidata al Senat, Sílvia Requena, i la terrassenca, Montserrat Caupena, en el número 23 pel Congrés. El diputat al Parlament, Antoni Castellà i Josep Rull, han destacat la importància de la participació en aquestes eleccions generals i han fet una crida a la unitat al voltant de Democràcia i Llibertat, l'única candidatura hereva de la coalició Junts pel Sí. En Comú Podem vol impulsar un pla de transició cap a les energies renovables, zero emissions de carboni, rehabilitació d'habitatges i un nou model productiu on l'ecologisme generi llocs de treball. En comptabilitza fins a 400.000 a tot l'estat espanyol. La formació insisteix en la necessitat d'impulsar el transport públic i millorar el sistema actual, en lloc de construir més grans infraestructures. Ho ha dit aquest divendres Josep Vendrell, número 3 de la candidatura, que ha visitat Terrassa per presentar les propostes de la formació en aquest àmbit. Vendrell ha titllat d'irresponsable i perillós la política mediambiental del Partit Popular i no troba diferències amb les línies d'actuació de Ciutadans i PSC. La política del PP no només és una amenaça per la majoria de la societat, perquè ha fet unes polítiques d'austeritat que han empobrit a les classes mitges i treballadores, a les classes populars, sinó que és una amenaça pel medi ambient i pel clima. La seva política és antiecològica i és com totes les seves polítiques, que són cares per la majoria, són perilloses i són obsoletes. Josep Vendrell també s'ha referit a la cimera sobre el canvi climàtic que se celebra a París. Considera que és un tema que s'hauria d'haver debatut més en campanya, perquè es decideix el futur d'una generació, i assegura que des de la seva formació estan decebuts perquè temen un acord de mínims no vinculant. El grup municipal de Terrassa en Comú dona suport a la candidatura en Comú Podem a les eleccions generals. La coalició liderada per Xavier Domènech a Catalunya i Pablo Iglesias a l'Estat lluita per retornar a les institucions la política feta pels ciutadans, per acabar amb el bipartidisme i que el dret a decidir resolgui la qüestió nacional a Catalunya. Candidatures i partits que en el seu moment promulgaven el canvi a la ciutat, quan després ha arribat el moment de la veritat, s'hi han sumat a donar suport a la continuïtat, com és el cas de Convergència, creien que a nivell estatal també es produeixen aquestes impostures. No? La proposta de Ciutadans, que pot semblar que pot aportar un canvi real, en el fons és un canvi, és un fals canvi, no? Que segurament no ens permetrà superar aquesta gran llosa que tenim a sobre, que és el bipartidisme. On hi ha la majoria social, hi ha un 70, un 80% de la ciutadania a Catalunya, és en el dret a decidir, i són les primeres eleccions aquestes en què és possible proposar el dret a decidir i, de fet, fer-lo efectiu. Aquest divendres a la tarda, davant de l'Ajuntament, els representants de Terrassa en Comú han volgut fer visible l'onada de canvi nascuda en alguns municipis, un moviment social que volen que arribi a les institucions de l'Estat.
El candidat de Ciutadans al Congrés per Barcelona, Joan Carles Girauta, ha acusat Podemos de ser un partit de màrqueting que va canviant d'opinió. Girauta ha llançat aquesta acusació en un acte de campanya davant una cinquantena de simpatitzants en l'edifici del Vapor Universitari de Terrassa i ha acompanyat de la número 3 al Congrés, Elena Fava, i del número 2 del partit a Catalunya, Carlos Carrizosa. El candidat de Ciutadans ha criticat Podemos pels seus canvis d'opinió en temes com la defensa d'un referèndum per Catalunya o la reforma de la Constitució. El candidat ha assegurat que la seva formació governarà o tindrà un paper imprescindible per formar govern després del 20 de desembre. També ha defensat la reforma de la Constitució i de reformes profundes que assegura només es podran aplicar seguint el marc constitucional actual i si Albert Rivera és president. Girauta ha titllat el seu partit com el canvi real pel futur govern. També ha defensat els 40 anys de democràcia espanyola i ha assegurat que no hi ha dues Espanyes enfrontades, com alguns volen fer creure. Terrassa s'ha compromès en la defensa dels drets humans. Un acte simbòlic a la plaça dels drets humans de la ciutat ha commemorat aquest dijous al vespre el Dia Internacional. La iniciativa ha aplegat desenes de persones en un acte en el qual s'han llegit 10 articles en diversos idiomes. Terrassa ha commemorat el Dia dels Drets Humans aquest dijous 10 de desembre amb un acte simbòlic a la plaça que porta el mateix nom. La iniciativa ha plegat desenes de persones en un acte en el que s'han llegit 10 articles en diversos idiomes per part de diferents representants d'entitats de la ciutat. La lectura ha estat acompanyada d'una representació teatral a càrrec dels alumnes dels instituts Torre del Palau i Viladecavalls. La música ha anat a càrrec de la Big Band del Conservatori de Terrassa, que ha interpretat diverses peces musicals. La Declaració Universal dels Drets Humans data de l'any 1948, però malgrat que s'ha avançat en molts aspectes, encara avui s'ha de lamentar l'incompliment de molts dels seus articles fonamentals. Posar sobre la taula la importància que té de treballar pels drets humans, perquè tot i que s'ha avançat molt, és cert que encara ens falten molt camí a córrer en aquest aspecte, i sobretot posar de manifest que Terrassa és una ciutat compromesa en la defensa dels drets i en què no hi hagi cap mena de discriminació per gaudir d'aquests drets per raó de sexe, orientació sexual, creences, capacitats, origen, religió. Aquest acte clou la quinzena dels drets humans, una campanya de difusió i sensibilització impulsada per l'Ajuntament de Terrassa, juntament amb la Sindicatura de Greuges, la Comissió de Drets Humans del Col·legi d'Advocats, l'Observatori dels Drets Socials i Amnistia Internacional. Continuem parlant dels actes de commemoració del Dia Internacional dels Drets Humans, perquè el NATTEC també ha estat escenari aquest dijous d'aquesta celebració. Una commemoració que ens va instaurar per l'Assemblea General de les Nacions Unides l'any 1948. Fundació Mina d'Aigües de Terrassa, la Sindicatura de Greuges i el Comitè Català de l'ACNUR han estat els organitzadors de les activitats que s'han fet al Museu Nacional de la Ciència i de la Tècnica de Catalunya. En primer terme, s'ha inaugurat l'exposició Grans Ulls Petits, que consisteix en una mostra fotogràfica que recull la mirada de menors víctimes del desplaçament forçat de diferents llocs del món. La mostra es podrà visitar fins al 10 de gener. Posteriorment, s'ha pogut seguir la conferència de Victòria Camps, presidenta del Comitè Català d'ACNUR i catedràtica emèrita d'Ètica a la Universitat Autònoma de Barcelona. La xerrada ha portat per títol Solidaritat i justícia en un món globalitzat. El Banc de Sant sortejarà una panera entre els donants que hi participin en la seva campanya de Nadal. Des del Banc s'alerta que calen més donacions. Les vigílies de Nadal, Cap d'Any i Reis, els dies 24, 31 i 5, serà obert fins les 2 de la tarda. Últims dies per participar a la campanya de Nadal del Banc de Sant. Des de principis de novembre, tots els donants escullen un número d'aquesta llumineta i participaran en el sorteig d'una panera. El número guanyador serà el que coincideixi amb les tres darreres xifres de la grossa de Nadal del dia 22. Ja s'han omplert uns 800 números dels 1.000 que té la llumineta i encara en queden uns 200 per completar-la. Tenen temps fins al dimarts 22. Per tenir unes bones reserves, el Banc de Sang necessitaria unes 40 donacions diàries.
En aquestes dates, però, la proximitat del Nadal fa que la quantitat de donacions no sigui la desitjada i en reben només unes 25 al dia. Per això animen a donar sang. Per ser donant cal tenir entre 18 i 65 anys, bona salut i pesar més de 50 quilos. En cal de tots els tipus, tot i que no hi ha cap grup sanguini amb reserves crítiques. La campanya estarà una mica més fluixa del que voldríem nosaltres, doncs aquests dies entre el pont de la Puríssima i doncs que ja ens acostem a les festes de Nadal i la gent doncs va una mica atabalada amb altres coses, doncs notem que hi ha una mica de disminució de números de donació i és pensar que doncs nosaltres als hospitals estem oberts les 24 hores del dia, tots els dies de l'any i que els malalts segueixen necessitant sang. Llavors demanem la col·laboració i l'ajuda dels donants a l'ajut per venir doncs en un momentet que tinguin. La panera es lliurarà a l'afortunat o afortunada el dia 23, l'endemà del sorteig, a les 11 del matí. El banc de sang és obert de dilluns a divendres de les 9 del matí a les 8 del vespre. Les vigílies de Nadal, Cap d'Any i Reis, els dies 24, 31 i 5, s'ha reobert fins a les 2 de la tarda. Terrassa tornarà a mostrar la seva solidaritat un any més amb la Marató de TV3. Al llarg del cap de setmana es farà una quinzena d'activitats per recollir diners amb aquest programa que enguany estarà dedicat a la lluita contra la diabetis i l'obesitat. Un any més, Terrassa es volca amb la Marató de TV3. Diverses entitats de la ciutat han organitzat activitats aquests darrers dies i aquest cap de setmana se n'esperen una quinzena d'àmbits ben diferents. Destaca la cantada d'havaneres, que protagonitzarà dissabte a la tarda els grups Rems i Cançó Taverna al Centre Cívic Maria Aurelia Campmany a 6:45. La música solidària seguirà diumenge al migdia a la plaça de la Torre del Palau amb els Terrassa Hoopers de Jazz Terrassa, que hi portaran una sessió de swing de 2 hores. La gastronomia també col·labora amb la Marató. L'espai de cuina SU2311 vendrà galetes que han elaborat alumnes i col·laboradors al carrer del Racó, una galeta per un euro solidari. Els forns Carner, per la seva banda, ven aquests dies xocolates amb l'EMA de la Marató i l'espai Nova, el Vapor Gran, oferirà diumenge a la tarda música en directe. D'activitats esportives solidàries n'hi ha unes quantes. A les 9 del matí de diumenge surt una marxa nòrdica de 7 quilòmetres pels voltants de la Torre Mossèn Oms i el Club Deportiu Terrassa organitza un torneig solidari amb partits d'hoquei, tennis i pàdel. La Marató de TV3 d'aquest any donarà els beneficis per combatre la diabetis i l'obesitat. Totes les activitats que ajudin a recaptar diners per la Marató les podreu trobar a la web del projecte solidari. L'Agència de l'Habitatge rehabilitarà les façanes de 3 torres més de Can Jofresa. Els treballs serviran també per aïllar tèrmicament les plantes baixes. Tenen una durada prevista de mig any i un pressupost superior al 1 milió d'euros. Fins ara s'han arranjat 7 de les 12 torres existents. D'aquí a 15 dies començaran les obres de rehabilitació de les façanes de les torres 6, 7 i 10 del barri de Can Jofresa. Els treballs a càrrec de l'Agència de l'Habitatge de Catalunya serviran per reparar les façanes dels edificis i aïllar tèrmicament les plantes baixes. En total, 180 habitatges, 60 de cada torre. L'objectiu de l'aïllament és aconseguir una millora tèrmica. Es construeix una cambra d'aire d'uns 15 centímetres des de l'exterior per evitar molèsties als veïns i s'injecta poliestirè expandit grafitat. L'obra de cada torre s'ha adjudicat a una empresa diferent i el pressupost global és d'1.134.000 euros. S'estima que les feines tindran una durada de 6 mesos. Per a l'execució d'aquestes obres s'han reservat 2 llocs de treball per a cadascuna de les torres, 6 en total, que seran ocupats per persones en risc d'exclusió social. Fins ara s'han rehabilitat les façanes de 7 torres, els números 1, 2, 3, 4, 5, 8 i 9. En els propers mesos s'acabaran les obres dels edificis 11 i 12. Repassem l'actualitat esportiva a continuació i comencem parlant del Terrassa Futbol Club,
que doncs, encara li queda un partit, no, de Lliga per acabar aquest any. Dos. Bona nit, Laura. Dos quedaran de partits al Terrassa i són dos visites. És a dir, recordem que l'altre dia vam parlar de l'últim partit a l'Olímpic i ara tocarà afrontar aquest 2015 amb dos desplaçaments que ho expliquem tot seguit. Bona nit, al Terrassa. Encara aquesta recta final d'aquest any amb aquests dos desplaçaments consecutius. El primer d'ells serà aquest diumenge a Granollers, a l'equip revelació de la temporada. Els de David Pirri, però, confien en la bona dinàmica que aportaven abans de l'aturada de la competició per sumar 3 punts que els podrien col·locar en zona de play-off descens. La tercera divisió reprèn aquest cap de setmana després dels compromisos de la selecció catalana amateur. I el Terrassa Futbol Club ho farà visitant diumenge el Granollers en el primer dels dos desplaçaments consecutius que té abans d'acabar l'any. El conjunt de David Pirri vol demostrar que l'aturada de la competició no ha de frenar la bona dinàmica de joc i de resultats, que l'ha convertit en l'equip més en forma del mes de novembre. Els agarencs són setens a només un punt del play-off d'ascens. Això sí, en aquesta zona noble es troba un Granollers que ocupa la tercera posició amb un punt més que el Terrassa i que està sent l'equip revelació del grup. El tècnic de Badia preveu un partit molt competitiu davant d'un rival que ofereix una bona proposta futbolística. Se sorprende porque es un recién ascendido y está allá arriba, pero aparte ha fichado bien, tiene una plantilla muy muy compensada, juega bien al fútbol y aparte al estar tan igualada la temporada y la clasificación, pues el que te permita ganar dos o tres partidos pues te meten allá arriba. Ellos han conseguido una dinámica buena de resultados i s'han metido ahí arriba. El partit contra el Granollers arriba en un ambient enrarit per l'arribada de Felipe Oliveira, migcampista brasiler, a prova que ha proposat el club, però que no era pas una petició expressa ni de l'entrenador ni de la secretaria tècnica. Queda descartada, doncs, la contractació de Víctor Merchan i de Fernando Núñez per aquest mercat d'hivern. De les paraules de David Pirri, està clar que la problemàtica està servida. Ellos ya lo saben lo que quieren, o sea que en base a eso, pues ellos son los que tienen que hablar. Ellos ya les he informado lo que quiero, a quién me gustaría incorporar y qué posiciones, y ya está. Es que llevamos ya cerca de un mes y pico más con esto, o sea que yo creo que ya no es el momento mío de hablar, y ya lo dije en su momento, yo entreno y ya está. Per visitar el Granollers, David Pirri té les baixes del porter Pau i de Marc Vilajosana per lesió i d'Aaron Bueno per sanció. Miqui és dubte. Sergio Guijarro Álvarez serà l'encarregat de dirigir aquest partit que començarà a les 12 del migdia i que es podrà seguir per la Ràdio Municipal de Terrassa. Més coses, Terrassa serà aquest cap de setmana al Centre d'Atenció de l'Esgrima Mundial. Can Jofresa acull per quarta vegada una prova de la Copa del Món Floreta Masculí Júnior, organitzada pel Club d'Esgrima Ciutat de Terrassa i que és totalment gratuïta per l'espectador. La competició, que tindrà lloc demà, ha aconseguit aquest any un rècord de participació amb un total de 134 esgrimistes procedents de 26 països. Entre ells, el número 1 mundial i gran favorit de la victòria, l'italià Francesco Ingargiola. La fase final està prevista a partir de 4:45 de la tarda. Diumenge, aprofitant aquest esforç organitzatiu, tindrà lloc l'Open Internacional Terrassa 2015, cita que consta de dues proves més d'àmbit internacional, vàlides tant pel rànquing nacional en categoria absoluta com pel circuit europeu sub-23. A la tarda també hi haurà la fase final d'aquesta competició. I una altra de les competicions estrella d'aquest cap de setmana tindrà lloc diumenge al matí. I és que està tot a punt pel 6è Duatló i Cursa de Muntanya Ciutat de Terrassa, organitzada per la secció de triatló del Club Natació Terrassa. La cursa de muntanya, que arrencarà a les 9 del matí des del barri de Can Roca, constarà de 10 quilòmetres de recorregut pel Parc Natural de Sant Llorenç del Munt i l'Obac. S'han inscrit 232 atletes, entre ells Just Associats, gran favorit al triomf. La sortida del duatló serà a 11:15 del matí i estarà format per 3 sectors, 6 quilòmetres de curs a peu, 20 més en bicicleta a tot terreny per acabar afrontant els 3 quilòmetres finals corrent. Un total de 296 persones han formalitzat la inscripció pel duatló, per la qual cosa les dues proves aplegaran 528 atletes. Com a les edicions anteriors, 50 cèntims de l'import de la inscripció de cada participant
es destinaran a la Marató de TV3, dedicada aquest any a la diabetis i l'obesitat. I en waterpolo, últim partit de l'any a la divisió d'honor masculina, i és que la competició s'atura per la disputa del Campionat d'Europa de Belgrat. El club Natació Terrassa s'acomiadarà del 2015 amb un partit, podríem dir, de tràmit a l'àrea olímpica. Els agarencs tercers reben el cué de la Lliga, un Sant Feliu que encara no suma cap punt. L'equip masculí de waterpolo del Club Natació Terrassa rep aquest dissabte el cué de la divisió d'honor, el Club Natació Sant Feliu, que encara no ha puntuat a la Lliga. Serà l'últim partit de l'any per als de Didac Covacho, prèvia a l'aturada de la competició per la disputa de l'Europeu de Belgrat. La Lliga no reprendrà fins al 30 de gener. El conjunt agarenc, tercer amb 25 punts, afronta, doncs, un compromís favorable per encadenar el tercer triomf consecutiu. Per aquesta raó, el tècnic terrassenc donarà descans a l'internacional Ricard Alarcón. A les files del Sant Feliu militen tres waterpolistes formats al Club Natació Terrassa, Dani Blanquez i Jordi Busquets, que estan cedits, i Xavi Cuadros. A la primera volta, el Natació ja va ser superior i va derrotar els del Baix Llobregat per 2-15. Aprofitant l'aturada per la celebració del Campionat d'Europa, a partir de la setmana vinent es disputarà la Copa Catalunya. El Club Natació Terrassa està enquadrat al grup A, juntament amb el Sabadell, el Barcelona, el Sant Andreu i el Rubí. El debut dels de Covacho serà el dissabte 19 a Can Llong. La competició es desenvoluparà en dues fases, amb una lligueta, una sola volta i una fase final. Doncs tot això i molt més al llarg d'aquest cap de setmana que ho explicarem dilluns en aquest repàs d'aquest cap de setmana intens esportivament parlant. Molt bé, doncs ens dones tots els detalls dilluns que ve. Dilluns ho farem. Bon cap de setmana. Igualment, Laura. Adéu, bona nit. Està el teu cor preparat per al teu ritme de vida? Descobreix-ho amb Farmacardio. El cor de noies a Glepta protagonitza el concert de Nadal d'aquest any a la catedral. Serà el 22 de desembre. Per segon any, el Sant Esperit aposta per un concert novedós amb un cor jove d'intensa trajectòria i sense rebaixar la qualitat musical. A partir de dilluns, les entrades es poden comprar de forma anticipada. El reconegut cor Glepta de Sant Cugat actuarà per primera vegada a Terrassa en el tradicional concert de Nadal que cada any organitza la parròquia del Sant Esperit a la catedral. El concert tindrà lloc el dia 22 a 9:45 del vespre. Per segon any, el Sant Esperit aposta per un concert novedós amb un cor jove d'intensa trajectòria i sense rebaixar la qualitat musical. Des de l'any passat, també, aquest concert de Nadal de la catedral podríem dir que té com una aposta per la novetat i per la joventut. Semblantment a l'any passat, doncs, el concert de Nadal anirà a càrrec, en aquest cas, d'una agrupació juvenil, en aquest cas tot de noies, el cor Glepta, que és un cor de Sant Cugat, creat l'any 2001, i que ens oferirà, doncs, diverses peces, com diu el títol, d'allà i d'aquí, entenent d'Orient i d'Occident, i de diverses èpoques. El concert, cantat a capella per 18 joves, consta d'una missa nadalenca i del Salve Regina del compositor contemporani Miklós Kocsár, un músic que repetirà amb un Magnum Mysterium a la segona part del concert. Per tant, diguem, la primera part té dues peces fortes. La primera, la missa, no és de Nadal, però és de tot, la missa. Per tant, també és de Nadal, no cal dir-ho. I la Salve, doncs, dedicada a la Verge, doncs, que en el moment de la nativitat i té un paper importantíssim, doncs també molt lògica. I a la segona part seguim encara, com veieu, amb repertori religiós, i després hi ha tres obres nadalenques del país. La Rosa de Jericó, el Passió de la Mare de Déu i el Petit Pailet. Per tant, s'acaba, diguem-ne, amb també música nadalenca tradicional de casa nostra. En aquesta 23a edició del concert de Nadal, el Sant Esperit aposta per mantenir els preus i la qualitat a parts iguals. A partir de dilluns, les entrades es poden comprar anticipadament per 12 euros a la parròquia del carrer de l'Església. El Centre Excursionista de Terrassa ha acollit aquest dijous al vespre la presentació del llibre L'assassinat de Guillem de Berguedà, a càrrec del seu autor, Francesc Ribera Titot. Es tracta d'una novel·la que explica l'apassionant vida i la misteriosa mort de Guillem de Berguedà, controvertit personatge català del segle XII, de la mà de Francesc Ribera.
El 26 de juliol de 1196, Guillem de Berguedà va ser assassinat per un sicari. Considerat un dels millors trobadors d'Europa, la seva ploma no apuntava al cor de les dames, sinó als dels seus nombrosos enemics. Entre les víctimes de Guillem de Berguedà hi havia alguns dels personatges més poderosos dels comtats catalans. No és d'estranyar que algun d'ells optés per prendre's la justícia pel seu compte. L'autor de la novel·la, Francesc Ribera, és lletrista i cantant de brans. També ha participat en nombrosos projectes musicals. S'ha celebrat un any més el tradicional concert de Nadal solidari del Rotary Club de Terrassa a les esglésies de Sant Pere. Aquest any el concert ha estat interpretat per la soprano Júlia Ferrés Llongueres, acompanyada al piano per l'Antònia Valente. Es calcula que la venda de les entrades del concert, una vegada comptabilitzades les aportacions de la Fila Zero, arribarà a uns 1.000 euros, que seran destinats íntegrament a benefici de la recerca per vèncer l'Alzheimer de la Fundació Pasqual Maragall. Amb imatges d'aquest concert solidari acomiadem l'informatiu. Ja sabeu que teniu més notícies al terrassadigital.cat i a través de les xarxes socials. Que vagi molt bé, bon cap de setmana i fins dilluns. Bona nit.